Hola, molt bona nit des de la Falla Na Jordana. Ja ho saben vostès, premi a la crítica televisiva que concedís esta casa Radio Televisió Valenciana. I a més, per una escena molt però que molt particular, esta que veuen així i que representa la nostra companya Manu Ríos, entrevistant en el programa Que serà la Pantoja, però no la Pantoja, ixa que s'imaginen, de Julián Muñoz, no senyor, sinó la Pantoja de Puerto Rico, Laura. Pues sí, Joan. De fet, així la Falla amb el lema I want to be freak parla de friquis, com la Pantoja de Puerto Rico, i a més de més personatges i famosos del món de la televisió que no tenen una vida molt quotidiana. Ni de bon tros. Ni molt convencional, en veritat. En el centre d'esta falla, de la Na Jordana, tenim el monument principal que el presidís un dels personatges més friquis del món. Més friquis, Laura, i hem de dir també que més perillosos, perquè a la vista de les circumstàncies ens ha donat un xicotet sobresalt este gran remat de la Falla que remata, com dèiem, el cantant o la figuració del cantant Michael Jackson, i estàvem dient que era friqui, però bé, serà friqui per a l'artista faller en este cas, però imaginem... Però per als fans no serà friqui. De tota manera, Joan, esta falla no deixa indiferent a ningú.